Aquest acte està apadrinat pel doctor Miquel Molins i Montanya, que és catedràtic del Departament de Prehistòria d'aquesta universitat i també coordinador del programa de doctorat d'Arqueologia Prehistòrica. Des de la seva tesi doctoral que va defensar a França i durant els més de 30 anys que està de vinculació a la UAB, ha centrat la seva recerca en l'arqueologia del Pròxim Orient. Ha estat responsable de múltiples excavacions arqueològiques, la majoria d'elles han estat a Turquia, a Síria, a l'Iraq. Entre el 2000 i 2004 va ser director del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Des de l'escola agraïm molt al doctor Molins que hagi acceptat apadrinar aquesta cerimònia i li hem demanat que ens faci una conferència i a continuació impartirà aquesta xerrada que porta per títol La recerca de l'UAB a l'arqueologia del Pròxim Orient. Miquel, quan vulguis. Vicerectora de Recerca, vicerectora d'Alumnat, director de l'Escola de Doctorat, representant del Consell Social, doctors, doctores, autoritats acadèmiques, doctor Armand. Per mi és un gran plaer avui estar aquí amb vosaltres i compartir aquest moment de felicitat que jo crec que és important, molt important per a vosaltres. Per què és un plaer? Perquè durant molts anys he estat a la cuina de que es puguin fer estudis de doctorat. Sabeu que darrere de la vostra possibilitat de fer estudis de doctorat hi ha tot un professorat, hi ha tot un pas, hi ha tota una quantitat de gent que amb una, jo crec, eficiència intenta que pugueu fer uns bons estudis. Llavors, el fet d'estar a la cuina ens facilita reconèixer que aquest moment que esteu ara és un moment de força, de valentia i de, en certa manera, resistència que heu tingut durant tots aquests anys. Els estudis de doctorat, com heu comprovat, no són fàcils, més aviat tenen la necessitat d'una dedicació molt forta, una resistència humana encara més, vostra, de les vostres famílies, i per tant, d'alguna manera, és una etapa que ara tanqueu, però que us envalentona, com s'ha dit d'alguna manera, us envalentona cap al futur. Us dona una força, jo crec, immesurable per poder afrontar el que encara probablement sigui més dur, que són tot el món de les postdocs i companyia. Segurament que anireu per aquests països que ara estan més de boga amb tot el que són les ajudes postdoctorals, però com us deien, és important que jo crec que recordeu una mica la universitat que d'alguna manera us ha ajudat a fer aquesta etapa d'estudis del doctorat. Per la meva part, jo us volia presentar avui una cosa molt senzilleta i ho farem curtet per tampoc allargar-vos massa i serà distreta, o intentaré que sigui distreta, perquè no és el moment tampoc de fer-vos gaires lliçons potents, però sí que us volia explicar una mica una línia de treball de la Universitat Autònoma de Barcelona que va començar l'any 86 i que per tant portem molts anys, diguem-ne, efectuant-la amb no solament amb el professorat, sinó també amb els doctorants, n'han sortit tesis doctorals, tant d'aquí com dels països on treballem al Pròxim Orient, i per tant, d'alguna manera, la meva, entre cometes, padrinatge us vol donar una mica de, entre cometes, de coneixement d'una cosa molt particular, que és l'arqueologia del Pròxim Orient, però també dels països del Pròxim Orient, que segurament alguns de vosaltres ja coneixeu, però que són importants. El Pròxim Orient té aquest avantatge per la història antiga, per la prehistòria, i és que es troba en una cruïlla molt important dels continents d'Àfrica, Àsia i Europa. Per tant, la seva situació geogràfica, si voleu, geoestratègica, el fa com una mena de bisagra, d'element de transformació entre tres continents que cada un d'ells pot aportar, tant a la zona del Pròxim Orient com amb els altres continents, uns elements molt importants. Pròxim Orient, diguem-ne, teniu unes imatges clares que segurament les recordareu tota la vida, el cas de la ciutat de Palmira, a Síria. Aquesta foto la vam fer, lògicament, abans de la destrucció per part d'Estat Islàmic. Tenim també la ciutat d'Alep, que també la coneixeu, és a dir, tenim unes, entre cometes, uns patrimonis, uns monuments, uns patrimonis de la humanitat que han marcat molt el que podríem la història de la humanitat.
sempre hi ha la idea de que el Pròxim Orient està molt vinculat a una situació conflictiva actualment, a una situació que derivada de l'explotació de les reserves de fòssils, diguem-ne, provoca un estrès a nivell d'humanitat. Però el Pròxim Orient també és una situació, diguem-ne, d'un creuament de cultures molt vegades vinculades a la religió, al món islàmic, al món jueu, al món catòlic, al món de les mil i una petites religions que us podeu imaginar que existeixen per aquesta terra, i també és un món molt vinculat a les llengües, a l'àrab, però també al kurd, també, diguem-ne, una mica el que seria la diversitat cultural. Pròxim Orient en aquest moment és una situació difícil, molt difícil, políticament, geopolíticament, amb guerres, amb uns enfrontaments. Us he assenyalat, o us assenyalo molt breument, una mica potser l'última gran guerra que ha tingut el Pròxim Orient, que és aquesta guerra, la crisi que va tenir Síria des del 2011 fins encara actualment té alguna part que encara hi ha una mica d'enfrontament, una crisi que, lògicament, el primer que afecta és les persones humanes. Nosaltres treballàvem a Síria i teníem doctorants d'allà, alguns van optar per participar activament en la revolta, d'altres van marxar a l'exili, i per tant sempre és una mica difícil. Però també ha comportat una mica una destrucció del patrimoni, i aquesta destrucció del patrimoni no és una cosa d'aquells països concrets, sinó que és un patrimoni de la humanitat. I per tant, com a participants d'aquesta immensa memòria col·lectiva que tenim la raça humana, ens posa tristos que s'hagi pogut destruir una gran part, com per exemple seria el suc, el mercat d'Alep, que aquí teniu una doble imatge entre bans i xes. Però el Pròxim Orient és un país de llum, és un país de força, on les situacions geogràfiques no han impedit que la gent segueixi lluitant i tingui una força. Nosaltres, amb la nostra petita voluntat de portar-hi recerca, portar-hi coneixement, contribuir amb les universitats d'allà a que puguin desenvolupar programes de recerca de qualitat, és el que hem intentat. L'any 86 vam començar una línia de recerca que ens ha portat per tres països principalment, primer a Síria, després a Turquia, després vam tornar a Síria i actualment estem al nord d'Iraq, al Kurdistan iraquí. La línia de recerca estava i està orientada al coneixement de les primeres societats agrícoles, aquella transformació, aquell moment comparable sovint a la revolució industrial, aquell moment de la humanitat en què els grups humans passen de la caça-recol·lecció a la producció de subsistència, és a dir, l'agricultura i la ramaderia. Té l'aspecte important que les regions aquestes del Pròxim Orient, sobretot aquestes que us estava citant, Síria, el nord de Síria, Turquia, sud de Turquia i nord d'Iraq, són les regions del món on aquesta transformació econòmica, però també social, es dona per primera vegada. I es dona per primera vegada fruit d'una evolució autòctona d'aquelles poblacions. Per tant, pels arqueòlegs prehistoriadors, conèixer de primera mà i contribuir amb excavacions al coneixement d'aquests moments és imprescindible. Vam començar a la zona de Palmira amb uns jaciments que intentaven conèixer l'origen de l'agricultura a la zona més, diguem-ho així, d'estepa desèrtica, agafant-nos els oasis, els petits afloraments d'aigua natural, com a punt d'anàlisi. Així ho vam fer, us diré alguns noms estranys, però no em feu cas, és més aviat, diguem-ne, per l'acostum d'anar citant, ho vam fer a la cubeta del Com, una cubeta que estava molt a prop de Raqqa, que després va ser la capital de l'Estat Islàmic, i molt a prop de Palmira, per tant, una mica en una zona. Allà vam trobar el que seria l'adopció de l'agricultura en una zona inhòspita i va ser el nostre eix. Però ràpidament, cap a l'any 91, ens en vam anar cap a la zona de la Vall de l'Eufrates. Vall de l'Eufrates, Vall del Tigris, tots qui no té i memòria d'aquestes dues valls fantàstiques. A la Vall de l'Eufrates vam tenir la sort de participar en aquests projectes internacionals auspiciats per la UNESCO de salvament del patrimoni arqueològic. Vam anar a caure en el moment en portar
oportú per poder fer un programa de recerca que ràpidament hi vam embolicar la universitat de l'època, que era la que teníem més a prop, per tal de fer aquesta, diguem, aquest vincle amb les autoritats i amb els joves arqueòlegs, en aquest cas, d'aquests països. Un projecte de salvament que va portar a la construcció d'un pantà a la zona més rica de la vall, és a dir, aquestes valls agrícoles, aquestes valls de terrasses agrícoles que són molt importants i que el 2022 va ser ja, el 2002 ja van cobrir. Per tant, vam poder fer unes campanyes arqueològiques que ens van permetre conèixer el que seria un primer poblat dels pagesos, diríem, de fa uns aproximadament uns 10.000 anys. Vale? Ens va anar molt bé conèixer les seves formes de vida, l'arquitectura, per tant, les formes, diguem-ne, del que podríem dir la producció de subsistència, com domesticaven el blat, com per primera vegada domesticaven les ovelles, la cabra, el bou, els suïts, que són els animals que encara constitueixen actualment la dieta mediterrània. Doncs és allà on per primera vegada es domestiquen aquests animals. Però també vam conèixer una mica la població de fa aquests milers d'anys enrere. La troballa, diguem-ne, de sepultures i d'una conservació excepcional de les sepultures ens va permetre poder fer uns anàlisis, diguem-ne, de les formes funeràries, és a dir, com, diguem-ne, el món simbòlic que comporta el món funerari com a tal, però també una mica les formes vinculades a l'alimentació d'aquesta població a partir d'anàlisis d'isòtops, a partir, diguem-ne, de restitucions de dietes a través de l'anàlisi de les microstries dentàries, etc. Aquesta és una lectura biològica que lògicament ha donat uns bons resultats, però també vam analitzar a través dels bons objectes que trobaven associats amb l'aixovar, vam poder analitzar o intentar acostar-nos a la que eren les costums, entre cometes, més de tipus de diferenciació social. Com és que alguns enterraments tenen molts objectes i com és que d'altres no tenen res? Quins són aquests objectes? Us n'ensenyo alguns a les imatges, però i quins són aquests objectes? D'on venen i per què serveixen? Com és que els depositen al costat dels enterraments? Estem acostumats actualment, quan se'ns mort algun pròxim, de ficar-li el millor vestit. Doncs aquesta és una mica la mateixa idea que hi ha darrere d'aquests enterraments i d'aquestes joies que veieu una mica amb les imatges. Joies que provenen de llocs molt allunyats i que mostren ja que aquests petits poblats agrícoles estaven amb un nivell d'autosuficiència econòmica molt bàsic, però participaven d'unes xarxes d'intercanvis que podien arribar a tenir 1.000, 1.200 quilòmetres. Arribar la cornalina, perdoneu, la cornalina era un exemple, una culleret de cornalina, o encara més és aquests objectes amb coure natiu. Penseu que estem, el que us deia abans, fa uns 10.000 anys o 9.000 i pico, i per tant ja hi havia el primer coure martellejat, no, encara no fos, i per tant permetia, diguem-ne, constituir un coure que venia d'Anatòlia i que arribava fins a la zona de la vall de l'Eufrates. Per tant, unes cerimònies que mostraven que d'alguna manera hi havia ja una certa unitat social d'estructura més o menys familiar i que aquesta estructura familiar enterrava els difunts a sota les unitats d'habitació i hi havia ja, entre cometes, el que podríem dir l'inici de la memòria, diguem-ne, estructura familiar, estructura social, com vulgueu d'alguna manera. Això, lògicament, ens va fer adelantar molt la recerca. Vam fer, lògicament, com és la nostra obligació com a investigadors, publicacions, que això també esteu vosaltres ara en plena execució, publicacions d'impacte, quants més revistes millor, internacionalització, etc. Però al mateix temps no descuidar, almenys aquesta és la nostra filosofia, no descuidar el que és també la base social d'aquells països i la base social d'on nosaltres estem insertats. Per tant, la col·laboració amb les poblacions i amb les universitats allà per nosaltres segueix sent important. Després de Síria ens en vam anar a la zona del Kurdistà de Turquia, a la zona d'una població que es diu Sanliurfa,
hi va néixer un dels cosins del profeta, però a nosaltres no ens interessava gaire el profeta en el si, sinó que el que ens interessava més és que continuava una mica l'evolució del coneixement d'aquestes mateixes poblacions que us estava parlant, aquestes poblacions que per primera vegada domestiquen les ovelles, les cabres, i efectuen els primers cultius de blats lleguminoses principalment. Però en aquest jaciment vam poder veure, teniu les imatges així, vam poder veure la complexitat de l'arquitectura, com passem del que podríem dir-ne les petites cases unifamiliars, diríem ara, de petita habitació de 30-40 metres, a unes estructures que arribaven a tenir 80-90 metres quadrats de superfície, pluricel·lular, diverses habitacions, i que pertanyia ja una certa complexitat d'aquesta unitat familiar que havíem vist a la zona, diguem-ne, de l'Eufrates sirià. A més, en aquest jaciment vam poder constatar per primera vegada el descobriment, l'aparició primera vegada de la ceràmica. Un utensili que diria, oi, quina importància té la ceràmica. Doncs per ells en va tenir molta, perquè va fer un canvi amb l'alimentació, amb els règims de l'alimentació, els bullits, no? Vull dir, d'alguna manera així. I la constatació al voltant d'uns 7.000 anys abans de la nostra era, d'aquestes vaixelles que teniu a la imatge, que són vaixelles ja amb incorporació de calcita, diguem-ne, matxacada, per tal de que la pasta ceràmica sigui molt més forta amb l'acció tèrmica del foc. Per tant, d'alguna manera, era novetat en aquest sentit de les primeres produccions. No estaven exclusivament vinculades a el que podríem dir l'emmagatzament, sinó que també estaven vinculades a la transformació dels aliments. Després ens en vam tornar, ja veieu una mica els anys estan a les imatges, no els necessito, però vull dir, després vam tornar a anar a la zona del Kurdistà sirià, allà on ara hi ha aquelles noies revolucionàries que estan intentant, diguem-ne, constituir un bon país fructífer. És la zona de Hasakeh, del sirià curt, per entendre'ns, estem a la punta de l'aspecte sirià. Aquí vam poder treballar amb un equip de Bèlgica en el que serien les evidències més antigues del que podríem denominar una de les cultures clàssiques del Pròxim Orient, aquelles societats complexes que reben els noms de Halaf. Aquí vam trobar de nou un assentament, no insisteixo molt en els detalls, però la idea una mica era cronològicament una mica més avançat i ens permetia conèixer una mica encara més l'evolució diacrònica d'aquestes primeres poblacions. Arquitectura del tipus ja, diguem-ne, més variat, tipus circular, rectangular, etc. Però sobretot, fixeu-vos bé, el canvi amb la producció ceràmica, com ara ja apareixen produccions ceràmiques de qualitat, amb uns acabats molt fins, amb una decoració pintada, amb motius animalístics, que permet ja, diguem-ne, parlar d'una vaixella de luxe enfront d'una vaixella, diguem-ne, de producció del cooking pot, de lo que seria la producció d'aliments. Aquí, lògicament, també van provocar l'aparició una mica, diguem-ne, de revistes de primer, revistes, publicacions, sempre aquesta voluntat una mica de poder transferir el coneixement a nivell internacional. La guerra ens va fer desplaçar de Síria. La nostra voluntat era quedar-nos-hi. De fet, vam ser un dels últims equips internacionals que va marxar durant la Setmana Santa del 2011 de Síria. De fet, hi ha alguna anècdota que us la puc explicar així molt breument, però vull dir que quan vam arribar, com es fa sempre, es va veure l'ambaixador i a l'ambaixador li vam demanar, escolta, com ho tenim? Perquè era el moment aquell de les primaveres àrabs, us en recordeu, no? Com ho tenim? Està bé? I l'ambaixador ens va dir, sí, sí, cap problema, no patiu, ens fem com sempre, ens donem els telèfons, no? Ens donem els telèfons, vosaltres marxeu a les zones rurals del nord i d'així. Com vam sortir de casa de l'ambaixada, ja ens van, diguem-ne, ja vam trobar la primera manifestació. Per tant, ja era una mica, diguem-ne, un canvi de règim. I al cap de 15 dies ja hi havia els primers enfrontaments al sud de Síria, a Dara. L'ambaixador el vam trucar i ens deia, home, no patiu, de moment vosaltres esteu a la zona tranquil·la, no hi ha gaire problema, però vull que així, però lògicament al cap de poc temps vam, diguem-ne, sortir, vam marxar sense poder acabar la campanya. Doncs arrel de l'excavació i de la guerra del 2011, ens vam anar a una nova zona que s'acabava d'obrir,
tothom coneix la història d'Iraq, tothom coneix la història de Saddam Hussein, i per tant tothom coneix que a partir del 2010-2011, diguem-ne, Iraq està evolucionant cap a una situació una mica més tranquil·la, una mica més calmada. Una de les regions que està més tranquil·la i més calmada és el nord, que ha tingut un cert grau d'autonomia, és el que se'n diu el Kurdistà iraquià, i aquesta és una mica la capital, és la capital d'Erbil, on, diguem-ne, clar, lògicament feia 20 anys que no hi havia una recerca, diguem, arqueològica una mica de qualitat, i per tant, d'alguna manera, vaig bé, sí, no. Doncs, d'alguna manera hi havia la necessitat, diguem-ne, de renovar el coneixement, renovar el registre, i per tant vam desenvolupar un projecte. Però el Pròxim Orient de la zona iraquiana, del nord d'Iraq, era molt diferent de les estepes i de les grans valls del riu. Aquí era més aviat una zona de tocant a les muntanyes dels Zagros, i per tant ens interessava molt més veure la relació entre els hàbitats de la zona de muntanya i els hàbitats de la zona de la plana, que ens permetessin efectuar una lectura socioeconòmica, si voleu, més de tipus complementari entre els dos assentaments. Per tant, vam començar, i encara continuem, vam començar un projecte el 2015, que encara continua, juntament amb la cooperació de la Universitat de Salah ad-Din a Erbil, on vam poder treballar, diguem-ne, jaciments de tipus més caçador-recol·lectors, per tant, alguna cova amb aquests restes més arcaics que arriben al 10.000 o al 12.000, que és una mica la imatge que teniu, algun jaciment neolític, que seria la imatge que us ve ara mateix, que seria aquest jaciment que es diu Manailk, i finalment també un assentament a la plana, el que podríem dir la Mesopotàmia del nord, és a dir, la Mesopotàmia clàssica on apareixen. És en aquest últim assentament a la Mesopotàmia on estem ara trobant més, entre cometes, més resultats, com podríem dir, d'impacte, per dir-ho d'una manera, d'impacte internacional. En particular, tornem a el que serien les grans construccions, petits palaus, que indiquen una mica ja una complexitat diferent. Aquí també, de nou, la població enterrada, els enterraments són una font molt important per la informació. Aquí teniu dos dels enterraments. Un d'ells, el que està a l'esquerra, a la vostra esquerra, és una noia jove, la qual a la pelvis tenia, el veieu una mica, tenia dues pedretes, les veieu una mica, sí, una conta de collaret, que seria la que teniu a la vostra dreta, que és de color fosc, i una pedra calcària que està ben bé a la part de la pelvis, la veieu una mica. Doncs aquesta pedra calcària és el famós segell cilindre. Què és el segell cilindre? No és res més que un aparell que el teniu en blanc a dalt, que, diguem-ne, el fa rodolar i provoca una impremta en el que seria l'argila que probablement utilitzaven per tancar els productes. La lectura sociològica en la qual treballem de la interpretació va amb la idea de que en aquest petit palauet, probablement un lloc de redistribució de productes, hi havia una persona femenina que tenia la clau penjada amb un cordill o amb un cinturó a la pelvis, i era la que marcava els productes que sortien. Lògicament ens falta acabar de comprovar moltes més coses, però com a idea, a què suggerent, no? Doncs és una mica la idea que treballem en aquests moments amb aquests cilindres que teniu amb la impronta marcada amb aquest producte. Tot això ho fem amb un esforç molt col·lectiu, diguem-ne, en el fons jo faig gairebé més de coordinació que no pas, diguem-ne, d'investigador pur, això amb l'edat també va passant, però sobretot tens el que tens, un equip molt fort i un equip que comporta també, doncs, això que esteu vosaltres, joves doctors, doctors ja més consolidats, doctors que seran d'aquí uns anys, gent que està fent el màster, tant d'aquí com d'allà, però en alguns casos tenim la sort de poder haver hagut treballar amb la població femenina del món, suposem, en aquest cas la foto és de la vall de l'Eufrates, una població femenina que, com us podeu imaginar, la condició de la dona allà és difícil, i per tant poder-los treure, solament treure'ls de la casa i que participessin en les nostres excavacions va ser un dels més beneficis socials que hem tingut amb aquests 30 anys d'excavacions. Però també n'hem tingut d'altres, amb la participació de joves estudiants. Vam rebre un programa de la Unió Europea el 2004, 5, 6, una cosa així, 3 o 4 anys, per la formació, diguem-ne, amb gent de patrimoni de la Universitat de Damasc, i vam poder fer un bon programa de col·laboració. Gent jove, que lògicament ara la vida els hi ha fet un tomb molt complicat i difícil, però, diguem-ne, d'alguna manera que estaven molt agraïts en aquest sentit.
Ara, a la zona d'Iraq, també tenim aquesta mateixa filosofia. Compartim, per tant, els àpats amb la gent local, compartim tota la nostra vida durant el període d'excavació amb les universitats d'allà per poder-ho fer. Lògicament, hem de tenir els actes protocolaris, que en aquest món, dient àrab i general, sempre són importants, però sens dubte la força la tenim amb l'equip i amb aquests equips híbrids que permeten d'alguna manera desenvolupar bona recerca. L'important, per tant, nosaltres és investigar la innovació econòmica amb aquests inicis de l'agricultura i la ramaderia. He parlat poc de la ramaderia, però comporta una feina important, l'estudi dels primers cereals cultivats, l'estudi de les primeres eines lítiques, de les puntes de fletxa, de les falçs, de les eines que ens permeten conèixer quin era el règim. De tant en tant trobem figures simbòliques, en aquest cas seria, la veieu una mica, una petita, diguem-ne, figuració femenina de tipus tronant, o aquesta que és de gran bellesa i que permet d'alguna manera interpretar una mica el que serien aquest món de la, entre cometes, de la població femenina en aquests moments, que s'ha interpretat com a possibles deesses, tot i que s'hauria de revisar probablement interpretació. Per tant, combinem treball de camp perdó, amb moltes situacions de temperatures, vents i companyia, treballat de camp, comparat també o completat també una mica amb el treball de laboratori a l'hivern, amb les tesis com vosaltres heu fet, i per tant és una mica diferent, però és una mica el mateix itinerari que el vostre. Res, us desitjo molt bona sort en el futur, molts d'ànims i molta força, que la mereixeu.